recomano 3 vins en llaunes pel cap de setmana. Són aquests 3 vins, són 3 vins catalans elaborats per Canvas Wines, que és una empresa catalana que acaba d'irrompre al mercat. Ja sabeu que a Vi i companyia som uns grans defensors d'aquest format, i és que estic cansada dels que dieu que el vi en llauna és impensable, que es carregarà la cultura del vi i el tap de suro, que segur que està dolent, etc. Però ja us podeu anar relaxant perquè aquest format, el vi en llauna, ha vingut per quedar-se i està superbé que hi sigui. I de fet, a molts altres països ja és habitual consumir-ne. Però com que en aquest país som molt tradicionals, sembla que ens costa acceptar els canvis i veure'ls com a noves oportunitats. I és una pena, la veritat, perquè el vi en llauna té molts més avantatges que inconvenients. Vale, mira, el color és així groc, super pàl·lid, transparent, molt bonic.